L'Escola Municipal de Música Aureli Vila arriba al seu final de curs i, com ja és tradicional, ha organitzat un seguit d'activitats durant tota la setmana. Els actes, que es van iniciar amb el Festival Simfònic el passat dissabte al recinte de la Masia Molí, continuen fins al dia 19 amb la programació de diferents concerts i audicions a la sala d'actes de l'escola, on els joves músics mostraran el que han après durant l'últim any. El cap d'estudis de l'Escola Municipal de Música Aureli Vila ens feia una valoració del curs. Aquesta última setmana fem les audicions, on tots els alumnes que han estat cursant aquí a l'escola diguéssim que reflexen tot el treball fet a casa i a les classes. El curs ha anat molt bé, tenim un professorat excel·lent, a vegades podrien tenir més apoyo de l'Ajuntament o potser més cosetes, ho trobem a faltar moltes vegades, però el cos tècnic i el professorat és tremendo i boníssim i fem que els alumnes que surtin aquí diguin que són de Vallirana i tothom digui que quina bona escola que hi ha a Vallirana. El tema inscripcions, la prescripció ja està tot arrencat, matriculacions també, i llavors, però en qualsevol cas qui vingui estarà ben rebut, buscarem un forat i tothom està convidat a vindre aquí a la casa.